Diagrama de primeres accions. En aquest vídeo aprendreu les primeres accions en un incident de ransomware. Hola a tots i a totes. En aquest vídeo veurem quins són els primers passos que hem de realitzar i sobretot les mesures de contenció que hem d'aplicar quan identifiquem un incident de ransomware. Per això ens recolzarem en una infografia que va realitzar el fòrum ISMS juntament amb l'empresa Incide i que ens detalla una mica de manera gràfica què és el que hem de realitzar durant un incident. Sobretot nosaltres ens fixarem en la identificació, primers passos i accions de coordinació i la part de contenció. Molt bé, a nivell d'identificació, primers passos i accions de coordinació, el que veiem és que primer el que hem de fer és mantenir la calma i no estirar el cable. No hem de començar a apagar màquines, no hem de començar a restaurar sistemes, no. Ens esperem i el que farem serà anar seguint una mica pas a pas el que ens estem recomanant. Primer, no apagar les màquines. És a dir, molts cops, si apaguem les màquines, després no les podrem encendre perquè estan afectades pel ransomware, per tant, serà més complicat d'analitzar o perdrem informació de processos que s'estan executant. Si són màquines virtuals, el que podem fer és fer un snapshot i llavors apagar la màquina. El que sí que es recomana és fer una desconnexió a nivell de xarxa. És a dir, si tenim una part de la infraestructura que està afectada i l'altra no, desconnectarem una de l'altra. Si la nostra infraestructura no està segmentada, el que farem serà desconnectar-la d'internet directament. Molt bé, intentarem desxifrar de quin tipus d'atacant es tracta. Per fer-ho, el que farem servir seran la nota de rescat o fitxers xifrats per tal d'identificar de quina família estem parlant. Per això, al pas F, obtindrem la nota de rescat i alguns dels fitxers xifrats. Mirarem a veure si es tracta d'un grup avançat, d'un grup que funcioni com a ransomware as a service o potser d'algun tipus de xifrat automatitzat que hagi fet algun tipus de binari. Contactarem el nostre equip de resposta a incidents i ens coordinarem de manera interna. En aquest punt ja començaríem amb la gestió de l'incident. La major part d'aquestes accions les haurà de realitzar l'equip d'IT juntament amb el SOC. Però a partir del punt H i del punt I, el que farem serà contactar el nostre CSIRT, el nostre equip de resposta a incidents, per tal que coordinin aquesta resposta. Molt bé, i a l'apartat de contenció. Què farem? Primer el que necessitem són eines. Per tant, mirarem les nostres eines d'EDR i del firewall que tenim a la infraestructura i quins equips ens poden ajudar per tal de començar a contenir l'incident. Com dèiem abans, farem aïllaments a nivell de xarxa i per tant el que podem fer servir són whitelist, és a dir, les meves xarxes permetré la comunicació cap a les direccions IP o als dominis que jo conec i no al contrari, que és bloquejar els que desconec, d'acord? És a dir, ho bloquejarem tot i tan sols permetrem el tràfic cap a les direccions IPs que nosaltres coneixem i confiem. Després, molt important, el que farem serà protegir els backups. És a dir, si tenim uns backups que no s'han vist compromesos i no sabem si l'atacant segueix per la xarxa, el que farem serà protegir aquests backups, desconnectar-los de la xarxa, guardar-los en discs durs externs, etc. Desconnectarem les unitats compartides, com és el servidor de fitxers, si no s'ha vist afectat, o el NAS de la xarxa interna perquè aquests no es vegin afectats en possibles segons xifrats. Aïllarem la infraestructura afectada d'internet. Per què? Perquè si l'aïllem d'internet estarem evitant que l'atacant segueixi tenint visibilitat a la nostra infraestructura. Forçarem el canvi de credencials de tots els usuaris, prioritàriament els que estan compromesos o estiguem sospitant perquè hem vist alguna alerta o alguna activitat, però si ho podem fer de tots, ho farem de tots. Haurem de canviar també a un usuari que està en les infraestructures, en els dominis de Windows, que es diu KRBTGT, que és un usuari molt especial, ja que és el que fa la gestió d'uns tíquets d'un protocol que es diu Kerberos, que és el protocol d'autenticació que es fa servir en moltes aplicacions i serveis de Windows. Per tant, seria molt recomanable també canviar la contrasenya d'aquest usuari. Aplicar mecanismes de 2FA. Si la infraestructura ja no els apliquen al correu electrònic, a la VPN, a serveis exposats de backup
a qualsevol tipus de servei que tinguem a la infraestructura on puguem aplicar un doble factor d'autenticació, l'aplicarem. I per últim, doncs, començarem a bloquejar aquells indicadors de compromís que haguem vist durant la part aquesta d'investigació que haguem realitzat o l'anàlisi. Si ja hem vist un binari sospitós, si hem vist un usuari estrany, si hem vist alguna direcció IP, doncs ja les començarem a afegir en els indicadors de compromís. Després d'aquesta primera contenció, ja passaríem a la part d'investigació i anàlisis, que ja hi arribarem i que ja explicarem. Heu vist la infografia de l'ISMS Forum. Les primeres accions de detecció. Les primeres mesures de contenció.